Podem afirmar que la pluja frega el 30% de Sant Martí i a certs llocs, tenint en compte la composició veïnal, aquest atur arriba al 35%. Desenes de milers de treballadors i treballadores no tenen ingressos estables. Centenars de famílies tenen tots els membres de la mateixa d'atur, amb lo que accions quotidianes com obrir el gas, obrir el llum, obrir l'aixeta, trucar a casa o agafar el metro, són poca cosa menys que un miracle de supervivència per a totes les persones en aquesta situació. Altres desenes de milers de persones tenen unes feines tan precàries i unes condicions tan dures com treballar 11 hores seguides amb un contracte d'una hora, i això passa aquí a Sant Martí, que pateixen igualment aquestes penúries i misèries. Desenes de milers de persones no poden obrir el gas, obrir el llum, obrir l'aixeta, trucar a casa o agafar el metro, donat que se'ls ha tallat el gas, la llum, l'aigua, el telèfon o se'ls nega per la pràctica el transport. També resulta significatiu que les oficines de l'assistència social estiguin col·lapsades. A una d'elles, una sola oficina del districte, 3.400 persones van a cercar un ajut per sobreviure. Diuen les assistències que això només és la punta de l'iceberg. Desenes de nens i de nenes pateixen malnutrició i s'alimenten només quan van a l'escola. Escoles que a més són retallades i que a més cobren per portar escalfar la carmanyola a la casa. Desenes de nens i nenes que no tenen cap ajut en forma de beca menjador perquè aquest govern els hi ha tret. Estimats veïns i veïnes, entitats socials i amics de l'Ester, regidors, des del primer ple del districte al que vam arribar, hem informat, reclamat i exigit al conjunt, a tots sense cap mena d'exclusió, des de la dreta a l'esquerra, dels suposats representants dels ciutadans de Sant Martí, que aquests veïns i veïnes del districte puguin fer coses tan senzilles com obrir el gas, obrir el llum, obrir l'aixeta, trucar a casa o agafar el metro. Que tinguin una feina per poder cobrir aquestes necessitats i portar una vida digna hauria de ser l'objectiu de tan il·lustres suposats representants dels pobles que són vostès. A manca d'això, la seva segona missió hauria de ser garantir una prestació suficient per desenvolupar una vida digna mentre es troba feina. Senyors regidors, siguin del color que siguin, on és el pla d'ocupació municipal i del districte que exigíem als treballadors, les pimes i els autònoms pels nostres aturats? On són els plans de desenvolupament del comerç? Tot això s'ho venim reclamant un i un altre cop, caient a l'oblit totes i cada una de les vegades. Les seves fases d'estudi d'aquestes demandes tan lògiques són més llargues que les repeticions del Simpson Antena 3. Nosaltres tenim la resposta. L'únic pla d'ocupació que vostès han posat en marxa és el no res. Igualment res, absolutament res, fan vostès, cap de vostès, per garantir el dret dels treballadors a l'atur i la resta de ciutadania a utilitzar el transport públic de forma gratuïta pels aturats i a preus populars per la resta. Això malgrat de les intensíssimes reivindicacions i mobilitzacions que hem dut a terme al districte de Foradell i que continuarem fent veient l'èxit que hem tingut. Amb un 30% d'atur, amb l'emergència social de la misèria i la precarietat, amb les famílies en situació crítica, pagar un bitllet senzill a 2 euros, una T10 d'una zona 9 a 45 euros o altres T10 a 18 euros és un insult. Màxim quan els directius de TMB cobren 2 i 3 euros alguns amb una mitja de 100.000 euros. Però clar, vostès no legislen, no governen pels treballadors i treballadores, ni pels autònoms. Governen per altres interessos. Pugen vostès els preus any rere any des de 1995 per sobre de l'IPC. Per què? Perquè les empreses del transport privades que gestionen serveis suposadament públics com el Cine Graeix, Moventis o Segalés s'embutxaquin milions i milions d'euros un any rere l'altre. O sigui, augmentin any rere any la seva taxa de benefici per sobre de les necessitats de la població. I aquests beneficis, veïns i veïnes, no van a parar a crear riquesa social i ocupació pels nostres aturats, pels comerços, per fer hospitals, pels nostres drets socials, per fer escoles o garantir les pensions. Va anar a parar les butxaques privades de les empreses. Any rere any els nostres diners, pagant els caríssims bitllets de les empreses de transport que fixa l'autoritat del transport metropolità, van engrandir els beneficis d'aquestes empreses tan i tan rentables. No es poden fer les coses pitjors, senyor Freixedes i resta de regidors. No es pot tolerar, no es pot, que el Cine Graeix facturi 600 milions d'euros en un any, dades d'ells, ni que Segalés guanyi nets
en un any 6 milions de les d'ells, ni movent-hi 400 milions en un any. I mentre nosaltres a pagar el que no podem pagar. Fixem-nos tots plegats, veïns i veïnes, si els diners anessin a empreses públiques al nostre servei, quantes escoles, hospitals, pensions, empreses, ajuts a la feina es podrien crear, construir i donar suport. Senyors regidors, sobretot el senyor Freixedes, que alguna cosa podria dir en aquest tema, donat que a més de regidor de Sant Martí, ho és també de mobilitat de l'Ajuntament de Barcelona. Li tornarem a dir, deixin de servir els interessos de la troica, de les grans empreses privades, i atenguin les necessitats dels treballadors i sectors populars. Exigim un pla d'ocupació a Sant Martí de caire municipal amb la participació dels veïns i veïnes, especialment els treballadors en atur. Transport gratuït pels aturats i a preus populars per a la resta de ciutadans. Nacionalització i posada al servei popular de les empreses de transport privades i que els beneficis hauran de ser reinvertits en necessitats socials, escoles, sanitat, universitats, pimes, pensions, subsidis i a la creació de riquesa i ocupació sota autocontrol popular. Cap persona sense necessitats bàsiques per cobrir aigua, electricitat, gas, telèfon, cobertes pels poders públics per llei en cas de necessitat. Nacionalització immediata de les empreses privades que gestionen les necessitats bàsiques, sota control popular i els beneficis per les necessitats socials i la creació de riquesa i ocupació.